I heus aquí que aquesta llegenda es va fer certa. Va lluitar amb cadascuna de les bèsties que es va trobar. Uns monstres terribles. I sabeu què estava buscant? Estava buscant l'anell de les virtuts. I les virtuts és complicat, a veure com ho explico jo. Les virtuts és quan tu vols tenir moltes bones... com ho diria? Qualitats. Quan vols tenir moltes bones qualitats és que tens moltes virtuts. Et portes molt bé, ets molt bon nen, ets molt valent, etc. I es va trobar un cofre, una capsa. I va dir, aquí hi ha l'anell, ja veureu, la van a obrir. I just quan estava a punt d'obrir, va començar a notar que el terra tremolava. I de sota les pedres sortia el monstre més terrible que us podeu imaginar. Un monstre que es diu el Dragoxaure Hippomantis. I aquells 5 caps se'l van mirar i li van dir: estàs disposat a morir? Va treure pebre, una pebre que va anar al nas del Paquilxet. I què passa quan es posen pebre al nas? Què rius? No, mira, com ho fas tu? Atxus! Em comença a picar el nas i et ve unes ganes d'estornudar i va ser tan gros l'estornut del Paquilxet que... va sortir disparat, volant i... Imagineu-vos a 5 cares, com us he dit, fent ganyotes terribles perquè el Paquilxet hi agafés una por extraordinària. Totes fent... Aviam, com faries tu una ganyota? Així? No. Com la faries? Així. Imagina't quina por, per favor. I així és com el Paquilxet va guanyar aquella batalla. I va agafar, va obrir aquell cofre i allà es va trobar l'anell de les virtuts. Un anell amb els colors de l'arc de Sant Martí. I que quan se'l va posar... Sí, el blau, el verd, el groc, el vermell, gairebé tots els colors. Se'l va posar i quan se'l va posar li va ser concedida la primera virtut. Va sortir un raig i van espetegar contra la seva armadura. I l'armadura es va convertir en una armadura de paper i amb el color que més estimava en Paquilxet. Sabeu quin era? No. Doncs el color rosa. I guaiteu que guapo que estava en Paquilxet, que estava guapo. Va començar a ser tan famós que tothom li demanava ajuda. Fins i tot, a part de les persones, els animals. Es van arribar a les marietes i li van dir: cavaller, que ens pot ajudar? Cap problema, vaig a investigar. I va començar a caminar i va trobar una senyora que es gratava. I diu que piquen aquests grans? Sí? Ai, deixi'm pensar. I com els hi podem treure aquests grans i tornar-los a les marietes? I així ho va fer, va llançar tots aquells grans. Oh, gràcies, cavaller! Te'n regalem uns quants. Es van expulsar un d'aquells punts que van començar a caure i van anar a parar a l'armadura del cavaller Paquilxet, que guaitem que guapo que estava, amb una armadura de paper de color de rosa i plena de puntets meravellosos. On ha anat la lluna? I van a preguntant, perdoni, vostè sap on ha anat la lluna? I allà ho sabeu? Tampoc, mare de Déu, i per allà ho sabeu? Tampoc, ai Déu meu. I mireu, va preguntar i finalment li van dir que la lluna havia anat a parar en el pou de les mentides. Deixo. Va desaparèixer. I aquell pou es va obrir. I es van començar a omplir de totes les veritats que no tenia. I gràcies a això la lluna va començar a sortir. I se'n va anar com una bombolla fins al cel. I guaitem, mira, que guapa que era la lluna. És que mira que és guapa, amb aquests llavis tan vermells, tan preciosos, Va anar a parar en un mar. Baixa, que si no no veurà la gent. En un mar i mentre es anava bressolant amb les onades. Va mirar aviam si trobava la princesa. Els va preguntar a les estrelles si l'havien vist i a la lluna també. Però resulta que tampoc. I aquest cop van a parar al costat d'un arbre. Ai, que això em cau. Oh, qué árbol. Era un arbre que no tenia cap fulla. I el conillet li va dir: em sembla que l'he vist que s'ha ficat dins del meu cau. I el Paquilxet va dir: molt bé, me n'hi vaig. Però abans de marxar se'n van portar un trosset d'aquell arbre.
un tros d'escorça que se li va convertir miraculosament en un guant màgic. I aquest cop sabeu on van a parar? Van a parar en una casa. Crec que aquesta no pot ser la casa de l'home. Per què no? Bueno, Perquè està molt neta, que sí? sí, i també ha anat una mica brutó. I ni rastre de la princesa. I ens va treure el cap al forat del pany. I li va semblar veure alguna cosa. A l'obra. Decidit, se'n va anar, però abans va canviar la seva llança pel pal de l'escombra. Se li va convertir en una vareta màgica. Una paraula màgica, inventa-te-la. Cabra. Com? Cabra. Cabra! Vinga, doncs cabra, va! Cabra. Però hem de dir-ho tots alhora, eh? Cabra. Cabra potser és màgica. A una, a les dues i a les tres. Cabra. Doncs va funcionar. I va dir, majestat, aquí teniu la vostra filla. Tots dos es van abraçar. I el rei li va dir, mira, cavaller, com que estic tan content i ets tan valent i tan coratjós, vull que et casis amb la meva filla. I què creu que va dir el Paquillet? Va dir, doncs no. I el cavaller no va dir res més. Va callar i va esperar allà què deia la gent. I tu què creus? Que la gent es va estar contenta o no? Bueno, que no t'agrada el poema. No te'n diran un altre com aquest, ja t'ho dic jo, Vale, sí. T'ha agradat, això m'ha agradat, guai. I et vols més amb mi? Vale. Vale, guai. I mireu. Tots dos van anar, es van casar i us asseguro que les festes que es van fer en aquell casori van ser les més extraordinàries de tota la vida. I realment el Paquillet va saber canviar el món de la cavalleria, perquè va canviar la força de les armes per la força de les paraules, de l'amor i no sé, de tot.